Sort que va a una habitació amb dutxa. Ja ho he sentit. Els diputats! Els diputats! Home! Me cago en l'ou! Sí, senyor! Els diputats! Oh! Edat mitjana. Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, reunifica tots els comtats que depenen de la ciutat. Neix un nou país de la Mediterrània, Catalunya. Segle XIII. El rei Jaume I conquereix els sarraïns Mallorca, Menorca, València i Múrcia. Neixen els Països Catalans. L'imperi comercial de Catalunya arriba a tal magnitud que es diu que tots els peixos del mar Mediterrani parlen català. Any 1714. El Borbó Felip d'Anjou es converteix en Felip V, rei d'Espanya, i vol sotmetre Catalunya. Però els catalans resisteixen. És 11 de setembre de 1714. Les tropes de Felip V protagonitzen l'assalt final a la ciutat de Barcelona. Arrasen 1.200 cases. Catalunya cau derrotada. Felip V prohibeix la Generalitat i el Parlament català. Aboleix les constitucions de Catalunya, imposa les lleis d'Espanya i el seu dret de conquesta. La llengua catalana també queda prohibida i serà durament perseguida. El rei Borbó introdueix Catalunya al règim espanyol d'impostos. Bona part de la població catalana queda asfixiada fiscalment. Any 1931. El president Francesc Macià proclama la República Catalana, però Espanya no ho accepta. El govern espanyol ofereix un pacte a Macià. L'obliga a retirar la República Catalana. A canvi, acceptaran que Catalunya pugui tenir un govern autònom, sempre i quan depengui d'Espanya. Francesc Macià accepta el pacte. Any 1934. Lluís Companys és el president de la Generalitat de Catalunya. El govern català elabora una llei per millorar la situació econòmica i social dels rabassaires, però el Tribunal Constitucional d'Espanya la denega. Lluís Companys reacciona i proclama l'estat català, però Espanya respon amb una repressió. Lluís Companys és empresonat, juntament amb tot el govern de la Generalitat. Espanya suspèn l'Estatut d'Autonomia i la majoria d'ajuntaments de Catalunya. Any 1936. El general Francisco Franco encapçala un cop d'estat contra la República Espanyola. Comença la Guerra Civil d'Espanya. La ciutat de Barcelona serveix de banc de proves pels exèrcits totalitaris europeus. En 3 anys, Franco guanya la guerra. Això significa el final de la República Espanyola, la derrota de Catalunya i l'inici de 40 anys de dictadura militar. 150.000 catalans són deportats a presons i camps de concentració nazis. 4.000 catalans són afusellats per motius polítics, entre ells el president de la Generalitat, Lluís Companys. La llengua catalana torna a quedar completament prohibida i tot símbol de catalanitat serà durament perseguit. Any 1975. Franco ha mort. Espanya comença la transició a la democràcia. El príncep Joan Carles de Borbó es converteix en el rei Joan Carles I. Els partits polítics catalans majoritaris volen encaixar Catalunya en la nova etapa que s'obre a Espanya. En canvi, hi ha d'altres partits que prefereixen la independència de Catalunya, però són incapaços d'unir-se en un front comú. Any 1978. La nova Constitució d'Espanya nega el dret d'autodeterminació. Tanca la porta a una possible independència de Catalunya. Segle XXI. Catalunya necessita un nou estatut. El Parlament català el redacta i l'aprova. Les Corts espanyoles el modifiquen. Malgrat la modificació, els catalans el voten en referèndum. Any 2010. El Tribunal Constitucional d'Espanya dicta sentència contra el nou Estatut de Catalunya. La població protesta pacíficament als carrers de Barcelona. La manifestació passarà a la història com el 10J.
bona part de la ciutadania ha perdut tota la confiança en els polítics catalans. La societat s'organitza per crear una nova força política. L'objectiu és ben clar, presentar-se a les properes eleccions per proclamar la independència de Catalunya des del Parlament. El que no ens podem quedar és amb braços plegats mentre es prenen el pèl, no? Ja n'hi ha ben prou. Som-hi. Ja ho hem dit sempre, depèn de nosaltres. Depèn de la gent. El que sí que està molt clar és que els polítics ens han deixat a l'estacar, o sigui, ens han deixat cal. El que no faci la societat civil, crec jo que no ho farà ningú. Cada persona que assisteixi aquí, si li sembla bé, li sembla correcta la nostra proposta, que ho estengui a tantes persones com sigui possible. Perquè la força, la democràcia, radica en la gent, en els vots. I al fin i al cap, una persona és un vot. L'única via que ens ha deixat el Parlament és la via dels escons. Amb un projecte únic que és aconseguir la independència, que el Parlament proclami la independència de Catalunya, d'una forma no habitual, hi podríem dir. O sigui, que la gent sigui qui fa la campanya. Nosaltres serem allò una lluita de David contra Goliat, sense recursos, sense quotes als mitjans de comunicació, sense els espais mediàtics electorals. Per tant, s'haurà de fer una cosa amb molta imaginació, molta trampera, utilitzant xarxes socials. És important tenir un líder. Jo crec que és important saber qui és el líder i a partir d'aquí qualsevol acció popular ha de tenir, entenc, un mirall, no? Ha de tenir un líder. No? La iniciativa s'estén ràpidament. Dos homes de l'escena independentista catalana, Alfons López Tena i Oriol Bertran, també s'hi uneixen. Abandonen les seves formacions polítiques i fan costat a la ciutadania. Encara s'hi afegiria un altre home especialment conegut, l'expresident del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta. La mobilització popular ha estat molt forta i, en canvi, cap partit polític parlamentari ha entomat, ha assumit aquest canvi de situació, especialment després de la manifestació, i llavors és quan Oriol i jo vam ja públicament dimitir dels càrrecs que teníem als nostres respectius partits. Va ser l'idea d'Oriol, dic, per què no anem a parlar a la porta i plantegem de fer una iniciativa ja directament político-electoral. Jo el vaig trucar i dic, Alfons, que tinc una idea, l'anem a fer molt grossa. I la veritat és que l'Alfons en aquell moment ja estava pensant en aniria a vacances aquell estiu i parlem de proposar-li a Joan Laporta la possibilitat d'impulsar-ho els tres. Just després del dinar amb l'Alfons, jo vaig trucar al Joan Laporta, li vaig dir, escolta'm, que estic aquí amb l'Alfons López Tena, volem fer una proposta política. I ens va dir, d'aquí una hora al meu despatx. Feia ja un any que estava reflexionant en fer el pas a la política, el que em feia molt de respecte, perquè no he fet mai de polític. He fet de president del Barça, però no és política, és fer país. Van aparèixer l'Alfons López Tena, l'Oriol Bertran, van venir a proposar-me el que fes el pas a la política i amb una coalició, que era Solidaritat Catalana per la Independència, i que havíem de fer unes primàries, i tot el procés que em van explicar l'Oriol i el Tena vaig veure que m'encaixava perfectament amb les reflexions que estava fent. Joan Laporta per diverses coses, perquè va ser capaç, primer, de guanyar-li l'establishment, en el moment en el qual van ser les eleccions al Barça, les primeres, i no només guanya, sinó que en els 7 anys següents no han pogut ni destruir-lo ni comprar-lo. A veure, evidentment, compta el fet que sigui una persona que per la seva trajectòria és amplament coneguda per tothom. Cadascú serveix pel que serveix. I aleshores el Joan Laporta té un tiró popular que nosaltres no tenim. Alfons López Tena, Oriol Bertran i Joan Laporta són a punt de presentar públicament el nou moviment. L'objectiu és sumar-hi tanta gent com sigui possible. Les consignes són clares. Cal crear grups de treball a tots els racons de Catalunya. De moment, tothom és igual. Es faran unes eleccions primàries per escollir els líders de la nova força política. Tota la gent que s'assumi al projecte podrà presentar-s'hi. Només hauran de pagar 20 euros com a quota d'adherit.
Fins que s'escullin els líders, López Tena, Bertran i Laporta dirigiran un comitè provisional de campanya. Ens hem de considerar des d'avui no un partit polític. Ens hem de considerar des d'avui un moviment popular, un moviment cívic. Tots tenim el dret d'aspirar a viure millor, d'aspirar a tenir un futur millor pels nostres fills. Vam dir que estem disposats a presentar-nos perquè siguem elegits per anar a les eleccions. El que volem tots plegats, i permeteu-me el símil futbolístic, és que volem una Catalunya de Champions. Visca Catalunya lliure! Alfons López Tena i Oriol Bertran presenten la nova proposta política per totes les demarcacions de Catalunya. Necessiten sumar efectius per fer possible el projecte. Centenars de voluntaris responen a la crida. Un vot de confiança al considero que se'ls mereixen. Primer la independència, després qui mani qui vulgui. Companys, el motiu d'aquest sopar, a banda del bon rotllo i d'estar junts, és organitzar les comissions de campanya en els districtes de Barcelona i que Barcelona funcioni com una regió electoral perfectament coordinada i organitzada. Jo mateix truco a l'Alfons López Tena i li dic, escolta'm, quedem un dia per dinar i m'expliques de què va aquesta història que esteu muntant, volem informació. Hauríem d'anomenar una persona que seria el responsable dels voluntaris a cada districte. Jo estic encara una mica venuda, perquè no fa ni una setmana que vaig saber que seria l'encarregada dels voluntaris per fer tasques de voluntariat per tot el que ens espera d'ara fins a les eleccions. Després hi ha un grup que està coordinant xarxes socials. Aquí el Marc, que és un expert en xarxes socials, s'ha posat en contacte amb una gent d'una empresa molt vàlida que s'han ofert gratuïtament a treballar per nosaltres amb tot el tema de xarxes. És important que tots tinguem el mateix logo, que unifiquem més que res perquè et dona una sensació una mica estranya al mirar pel Facebook i veure que un és taronja, l'altre és granat, l'altre és degradat. Per començar, vaig pensar que s'havia de triar unes sigles que identifiquessin de manera simple el que és Solidaritat Catalana. Per això les sigles sí, Solidaritat per la Independència, que al mateix temps reflecteix un sí com si fos una papereta de vot que entra en una urna. El bo que tenim és que hi ha molt poc temps i això és sensacional. El millor que ens podia passar és que tinguem poc temps. Si la gent creu que votarà un cop de mà en la campanya, hi ha 3 comissions, que és comunicació, logística i economia. Aquest país necessita líders que tinguin els nassos de tirar això endavant. Mira, jo me n'havia d'anar a Holanda, d'estar amb la meva filla, i m'he quedat per treballar per això. Comunicació, logística i economia. Espero quan estiguem en plena campanya ho hem de remoure tot. Diuen aquí s'ha d'aixecar paret, aixecarem paret. Anem a fer de manobres. Començo a treballar en base a aquesta conversa. Jo el que vull és treballar per la independència del meu país i prou. El que fa falta és que tothom tingui clar que en les nostres butxaques ens estan fotent el pa de cada dia, el nostre i els dels nostres fills i els dels nostres nets, i això s'ha d'acabar. Diversos equips de treball comencen a organitzar-se per tot Catalunya. Tenen l'objectiu de difondre el missatge polític de Solidaritat Catalana per seguir sumant gent al projecte. La majoria dels membres d'aquests grups de treball no es coneixen entre ells. Hola. He vist que estàs allà i dic, no sé si preguntar-li o no. La majoria de gent que vindrà avui no sabem qui són, no sabem quina cara fan, no sabem d'on venen i no els conec, però tinc la confiança de que volen fer el mateix que jo. L'únic que hem fet és crear un esdeveniment al Facebook i hem enviat un correu a tots els adherits de Solidaritat Catalana a Barcelona. Vaig passar des d'ahir. Jo soc en Bruno, ens hem presentat abans, jo fa molts anys que sóc independentista, fa molts que vull fer política i estic aquí perquè fa molts mesos que estic esgotat amb els partits, estic cansadíssim i a més he vist coses que podia fer la gent al marge dels partits que han estat increïbles. Hi ha dues maneres d'arribar a posicions de poder. Una és que t'ajudin,
O la segona és fem molta feina i no obrir la boca. Al final arriben els mediocres. Es valora que hagis estat a l'estructura del partit, que hagis estat picant pedra i que hagis estat callant durant anys. La gent què vol? La gent vol viure bé, estar tranquil·la, cardar, tenir fills, saps? Anar a l'hospital i que t'atenguin bé, etc. La gent vol benestar. Nosaltres hem de dir que independència és benestar. Independència és benestar per això i això altre. Però primer hem de saber què els hi volem dir i quan tinguem el què, aleshores mirem el com. El silenci de la premsa generalista és el primer gran entrebanc amb què es troba Solidaritat Catalana. Joan Laporta continua aixecant l'interès d'alguns mitjans, però els periodistes se senten més atrets pel seu passat immediat com a president del Barça que pel seu projecte com a polític. La premsa independent n'és l'única excepció. Per què Catalunya necessita un estat propi? Per administrar plenament els seus recursos i perquè els catalans tinguem més diners i puguem viure millor. Quan diu catalans, diu tota la gent que viu i treballa a Catalunya? Tots, absolutament, perquè si Aquí no... cabem tots? Oh, i tant. Yo soy independentista, aunque no hablo catalán porque me da corte, pero el que quiera ser español será español y el que quiera ser catalán será catalán. Lo que pasa es que lo que se llevan de aquí, pues que se quede aquí. No crec que el que tenim que explicar als catalans és parlar de seques amb botifarra i barretina. El que hem de parlar és de que cada any ens prenen 22.000 milions d'euros a canvi de res. Però vostè diu a canvi de res, i a canvi de res no és. No, sí, és a canvi de que et diguin insolidari, pesetero, pedigüeño y todas estas cosas. Luego que van vendiendo eso de que somos unos tacaños, que no ayudamos a nadie, y eso no es verdad. He llegit que la gent que vulgui anar a la llista hi pot anar, però ha de pagar 20 euros, no sé què. Per què necessiteu aquests 20 euros? Per financiar-nos, perquè això no va sol, això s'ha de posar gasolina. La nova proposta política ja és una realitat a tot Catalunya. Cadascun dels 3 membres del comitè de campanya s'ha fet amb un equip de col·laboradors de la seva confiança. Hauran de muntar els últims actes de presentació de Solidaritat Catalana, però, sobretot, hauran de fer front a un greu problema, la falta de diners. El problema que teníem aquí és on posem els donatius. O sigui, el reclam, quin seria la frase, la paraula? No. Aporta diners. Quina mania teniu aquesta part del planeta Terra, a dir les coses d'una manera rara. Si més col·loquial diríem, afluix a la pasta. Aquí col·labora. No, jo estic parlant de... El que necessita més gent i pasta. I per tant, ha d'estar destacat la gent i la pasta. Perquè si tenim adherits, tenim candidats i no tenim ni molt duro, pues també està a la barraca. Va, jo l'home dels trens. Què tal? Què tal? Ei, hola. I tothom. Molt bé. Perdoneu el retrat, que aquesta és la setmana que em toca la filla i llet amb Frosty, i el pipí, tot el tinglado. Ja sabeu una mica com va. Per què tens mòbils? Per què? Doncs aquest és per la feina, i aquest és el particular. Aquest és el perquè em truqui la teva mama, els avis, els amics, i aquest és perquè em truquin els senyors de la política. Jo la setmana que porto la meva filla, t'ho juro, porto una despendolada perquè entre una cosa i l'altra... Jo estava en una empresa familiar, o estic en una empresa familiar, és una empresa que és del ram químic, una pime de tota la vida de Sabadell. Jo me'n vaig anar fa un any i pico a veure amb el Joan Laporta, com que era president del Barça, i me'n vaig anar per fer una sèrie de televisió sobre el Barça. I me'n vaig anar volent fer aquest home president del meu país. Comencem ara una marató d'actes fantàstica, que comença el dia 31 a Figueres. El dia 1 Reus, el dia 2 Vic i el dia 3 Mollerussa. Alfons, quan s'acabés els actes és molt important que hi hagi un sopar amb 50, 60, 70 persones. Que la gent es pagui el sopar naturalment, és a dir, busca un restaurant que sigui una cosa assequible, i t'enviarem el candidat o la persona que tinguis allà, el responsable, a fer un sopar i explicar, i la gent que se senti motivada i que se senti partícip. És a dir, això és la millor campanya que es pot fer. Sí, si el sopar va al 15, el cobrarem a 30, directament. Eren calés. Estem en campanya, és a dir. Donald Trump. Tenim dèficit, amb les coses que ja tenim a la vista, tenim dèficit. Ah, sí?
Pasta. Pasta n'hi ha, de moment. Quanta? 40 i pico mil euros. 40 i pico, més els 10 que he posat ell. No. Zero. No. Diners, zero. Però jo depèn de la pasta, puc muntar una cosa o puc muntar una altra. Per fer un acte guapo, quants diners creus que fa falta? 25.000 euros. 10.000 dels pots gastar. Jo crec. 10.000 euros per un acte, tio. Sí, home. No anem a l'ada, tio, és un despilfarro, no? No, home, començo amb 5. No, Vale. més. Començo amb 5, el que em passi de 5 o... Les dificultats econòmiques no aturen els primers actes de gran format. Àlex Fanoll s'ha fet amb un equip de col·laboradors per treballar amb austeritat i de forma voluntària. L'objectiu és seguir informant del nou moviment polític i seguir sumant efectius. La figura de Joan Laporta és un bon reclam per la ciutadania. Estrès total aquests dies. Estrès, la paraula és estrès. Estem a precampanya i estem a les últimes. Però bueno, somiem amb la campanya, és una cosa increïble. Ja no sabem el que és realitat o és somni i ja confonem tot, aquestes alçades. Sí, ara abans de començar, veniu per aquí els tres, encenen els llums, ja estarà el cas, i després veniu cap aquí dins i l'Anna presenta i llavors cada vegada anem pujant. Us voleu Per aquí darrere. 30 segons, Uriel. No, perquè aquí no estic veient ni res. Aquí fa hores que estic aquí. Eterne. Ja és que no m'he estat. Campanes de la... Que jo... Algú ha de posar l'ordre? No, ja fa vostè. M'han tocat els ous ben tocats, tio. Se m'han emportat la música, tio. Molt bé, molt bé. Tranquil, t'abraces amb l'Alfons, rius... Per això, perquè tu fes durar l'aplaudiment, per això. Tens de tabac? Que ja me l'he deixat a la cartera. L'organització dels actes públics de solidaritat catalana recau en Àlex Fanoll, home pròxim a Joan Laporta. El seu equip de col·laboradors gestiona tots els aspectes logístics del projecte. Uriel Bertran i Alfons López Tena no dubten a introduir persones de la seva confiança dins l'equip que dirigeix Fanoll. Xavi Escolano, ets tu, Sí. Llavors, explico. Tenim 4 actes simultanis, 4 actes que quasi començaran a la vegada, però per exemple m'han demanat els de Girona de començar una hora abans. Faristol, a peu dret, res de taules ni res, perquè volíem un format molt allò en plan espectacle i fer bé estirar tot arreu, però se'ns escaparia les mans. Això potser, bueno, depèn del que parlem, però potser millor estaria bé coordinació, no? Amb ells, el tema aquest, o no? Sí. Trucant l'Uriel i el Comella i em diuen, escolta, hi ha una estructura i tal, i tu que en saps de producció, el tema dels actes, ara mateix està molt descontrolat, no és que la persona que hi hagi no en sàpiga, sinó senzillament que és que no pot. L'equip que dirigeix Àlex Fanoll té el repte de muntar la jornada d'eleccions primàries de Solidaritat Catalana. Ho hauran de fer en poc més d'1 setmana. Avui estem fent una reunió de l'organització i tal, i hem de fer una reunió tècnica, bàsicament. Amb els rocs. Llavors aquest dia, vosaltres ja aneu pensant tal no sé què, i aquest dia ja fem un escandall del material que necessitem i què és el que demanem nosaltres, què és el que demanem... Bueno, no, és que hauríem de centralitzar tot a través nostra. Solidaritat Catalana escollirà els seus candidats amb un sistema de vot desconegut fins ara a Catalunya, el de les llistes obertes. Hauran d'explicar-lo correctament a tots els votants. I no em queda gens clar el del sistema aquest. Em pensava que cada llista eren 6 vots. És un caos, això. És que no acabarem. És que ni en 24 hores. Va en sèrio. L'únic és l'Alfons el que ens pot ajudar a dissenyar l'estratègia del recompte. Faisal, a veure,
Qui vota ha de saber un article que hi ha aquí. Sí. Qui recompta ha de saber un article, no s'ha d'empapar les 4 folis o les 20 folis. Llavors necessitarem gent molt espavilada que pugui estar a la zona de vot, que sàpiguen perfectament el reglament com va, perquè necessitarem gent informant. O sigui, tenim un sistema de vot de fantasia, que és molt democràtic i és molt complet, però que no tothom entén a la primera. Detectar els més espaviladits. Enganxar-los i matxacar-los, O sigui, no podem tenir vots nuls demà. No en podem tenir. L'escrutini de les primàries tampoc serà fàcil. Tan sols disposaran d'unes hores per completar-lo. Del contrari, la premsa no se'n farà ressò. És un lloc en el qual la gent pot anar a votar des de les... De 9 a 3 jo faria. De 9 a 3? 6 horetes. Llavors recompte i a les 6 de la tarda... A les 6 de la tarda no està fet el recompte. Pues a les 6:30 posem. No, a les 6:30 no està fet a les el 19. recompte. No està fet el recompte? En 4 hores no està fet? No, està fet el recompte. Pues a les 20. Com mínim. Vinga. Escolta'm una cosa. Creus que estaria bé portar un notari perquè aixequi acte? No, home, no, per l'amor de Déu. Vale, ja està. I un bisbe perquè beneixi, de pas. No. Vale. I el del bisbe? Vale, ja està. Ja ho tenim tot lligat fins al dia 11. La televisió pública de Catalunya s'interessa per la figura de Joan Laporta com a polític un dia abans de les primàries. Si no hagués estat president del Barça, no seria on és ara? Bueno, jo crec que S'ho ha a la plantejat? vida... No sé. No, és que no s'ho ha plantejat. A la vida cadascú tenim la nostra trajectòria, el nostre recorregut. Jo sóc advocat, treballo d'advocat, em guanyo la vida d'advocat, he fet de president del Barça, aquí estan els resultats, estic molt orgullós i estic convençut de que es pot millorar i és el que desitjo. És des de la sentència del Tribunal Constitucional que Joan Laporta és independentista? No, Joan Laporta és independentista des de que té ús de raó. I en aquest sentit doncs, tenia un pare que ja ho era. I saps que demà tenim unes primàries a les que s'elegiran les llistes, no? Quanta gent pot votar demà? Demà poden votar al voltant dels 17.000 militants. L'últim dia de matins d'estiu, aquesta temporada, que vagi bé, i també demà, en aquestes primàries que fan en el seu partit per escollir les llistes. Tant de bo. Fins una altra. Té més ritme aquesta noia que el conill. Bueno, però a veure si vens amb el conill. A veure què diem. Un conill. M'ha tirat massa merda durant massa anys i ja tinc els collons plens d'ell. Ja ens veiem. Vinga, adéu. Adéu. Gràcies. Adéu. Solidaritat Catalana haurà de fer 4 llistes electorals que corresponen a les 4 circumscripcions que té Catalunya. Al Parlament hi ha 135 escons, 85 representen la circumscripció de Barcelona, 18 la de Tarragona, 17 la de Girona i 15 la de Lleida. Per fer aquestes llistes, Solidaritat Catalana organitza un procés electoral entre els seus adherits, que es coneix com a eleccions primàries. Ho farà amb un procediment totalment nou a la política catalana, el de les llistes obertes. Això vol dir que qualsevol afiliat al partit pot presentar la seva candidatura a líder. Ho poden fer individualment o en grups de fins a 6 persones. Els més votats ocuparan un lloc a les llistes electorals. La resta quedaran com a suplents. Les altres forces polítiques de Catalunya ja tenen les seves 4 llistes electorals. Alguns les han fet a dit. Uns altres han fet una elecció interna entre les diferents tendències que hi ha dins del mateix partit. A les eleccions al Parlament de Catalunya, els encarregats de controlar els comicis són organismes neutrals. Les eleccions primàries de Solidaritat Catalana les controlen els membres d'una de les candidatures que aspiren a guanyar. La de Joan Laporta, Alfons López Tena, Uriel Bertran i els seus col·laboradors. La jornada comença amb incidents. Un problema informàtic els impedeix imprimir les llistes d'adherits a 20 minuts d'obrir portes. Si no solucionen aquest imprevist, no sabran quines persones tenen dret a vot, no podran celebrar les primàries i estarà en perill la continuïtat del nou projecte polític. Ja teniu les indicacions que ha donat abans la... Mentrestant, els voluntaris d'informació aprenen com funciona el sistema de vot. Els primers electors ja esperen l'obertura de portes. Nosaltres estarem aquí fora informant a la gent que vinga.
Està ordenat per nom, no per cognom. El grup quin és? De la M a la... no sé què. Aquí, joder. De la M a la P. Sí, hi ha els punts i els punts, aquí hi ha 2 punts. La posava de nou. Si vols et dono una papereta, tu vas marcar. Són 15. Em vas dir que a les 9 començaven a punt, que jo treballava a les 10, aleshores no em puc quedar. No, però no podré posar-vos a les 10. No podràs. Exacte. Tu mateix. Vale, ja està sortint. Una cosa menys a la vida. Em presento per demostrar que qualsevol persona de base es pot presentar, ni més ni menys. Va, fes-ho, presenta't i tot això. I vaig pensar, mira, per què no? Algú altre ho ha de fer. Jo em presento a la candidatura de Barcelona. Pots tatxar el que vulguis, els membres que tu consideris, però votant-los primer, saps? No pots anar tatxant sense votar. Col·laborar en un procés novedós de confecció de llistes és molt engrescador. La veritat és que jo no tinc cap ganes de protagonisme. Es fica molt en tu, que si faré jo. Bueno. 30 segons. Ei, necessito gent aplaudint ara, tio. De veritat, va en sèrio, gent aplaudint. La jornada també serveix per recaptar fons. La venda de samarretes és tot un èxit i centenars de simpatitzants paguen la quota d'adherit durant les primàries. Solidaritat Catalana tindrà pressupost per afrontar la campanya electoral. Àlex Fenoll ha presentat candidatura a la llista per Barcelona. En tancar les urnes, vol saber quina ha estat la xifra de participació a les primàries, però es troba amb una sorpresa. Els voluntaris tenien ordres de no comptar quanta gent ha votat. Per curiositat, podeu comptar una mica cadascú per sobre? No, dic que no. No dic que no? Simplement és per saber jo quants vots hi ha hagut. Pas previ abans de començar el recompte. Tot el lloc on hi hagin papers i octavetes d'aquí, fora. Que no hi hagi cap mena de possibilitat de tombo. Posa fora. Esteve i Portell, 13. 1. Sánchez Nofre, 1. La Porta, 3. Marín i Saravia, Sergi, 1. Casa de Vall i Puig, Anna, 1. Tremosa, Antoni, Xavier, 1. Domènec, 3. Se'ls hauria de donar una explicació de que, com a mínim, fins d'aquí mitja hora hi van resultats. La roda de premsa per anunciar els resultats està fixada a les 8 de la tarda, però l'escrutini triga més del compte. Són els que passen als millors partits, als millors jocs. Durant l'escrutini, cal comprovar que el nombre de vots emesos coincideix amb la xifra de participació, però alguns voluntaris detecten que això no s'està fent. No estan verificant res.
Però després, si voleu, feu la comprovació de que tot ha sortit bé, sí, però clar, aquí tenim la premsa que està ja fotent-se els entrepans i estan desesperats. Ja són 2 hores, aquí. Quan se fan com les senyales d'aquestes, la vida està tranquil·la. Si no, hi ha un índex d'error molt alt per la tensió i la pressió. En el moment que tingueu el definitiu, tingueu els 10 primers, el que està al 70... Aquí ha passat a l'ELA. No podem treure ni la participació que ha hagut... Sí, participació sí, perquè el nombre de debutants ja l'hem comptat. Els membres del comitè decideixen anunciar els guanyadors de les primàries, malgrat que l'escrutini no ha acabat. ...2.316, sí? Candidatura a la porta. Segon. Sánchez, candidatura CCN. Aquella mesa no està aquí inclosa. No, les estic incloent, agafa les dades directes d'aquests dos. Vale, sí, ja està tot, això és definitiu. Això és Vale, definitiu. 787. 2.316 i 787. Sí. Comença la roda de premsa per anunciar el resultat definitiu de les primàries, però encara no ha acabat l'escrutini de les urnes amb més vots emesos. Estàs de punt, no? Salut, salut. Vine aquí a recollir l'acte de l'última taula, que ha sigut l'acte dels Joans, dels Jordis, dels Jaumes, dels Joseps i dels Ignacis, que estava a la taula més plena de tots. Què? Anem a la festa o no? La porta, president! Catalunya independent! Ara. Solidaritat Catalana ja té definits els seus candidats al Parlament de Catalunya. Comencen la cursa electoral. Aquí s'haurà d'organitzar a cada comarca un acte central de campanya. Lo bo de la situació que estem visquent és que és una carrera d'esprint. Per tant, hem d'anar a tope d'aquí a les eleccions. Jo, per exemple, a mi em posa nerviós quan un acte és una hora i resulta que jo de començar a una hora començo un quart d'hora més tard. Cosa que aquí és absolutament normal, cosa que tothom veu bé, però no m'agrada. El millor de cara al públic seria pujar una persona, comença l'acte i diu que el Joan Laporta trigarà un pèl més. Ja està. Això d'anar en aquest estrès no pot ser. El que sí que han de demanar és disculpes a la gent, això, sense cap mena de dubte, i anunciar que anunciarà un pèl més tard, o la gent es posarà nerviosa. A partir del moment que dic el sí, ja vaig deixar ben clar que sense estar desconnectat del tot m'havia de dedicar plenament als meus fills. Què és el que heu de buscar? Direcció Andorra. Direcció Andorra. Andorra, Prada... I després quan arribi cap aquí, s'ha de poner o continuarà cap a Andorra? Ja posa la cara de furó, la cara de furó. Se va reproduir la cara que li posa. Gent, això d'arribar tant, no? No, sí. Les aparicions públiques de Joan Laporta com a polític han estat molt escasses fins ara. S'ha pres unes setmanes de descans en acabar el seu mandat com a president del Barça. A 2 mesos i mig per les eleccions, Laporta entra definitivament en escena. Presentem a les eleccions al Parlament de Catalunya. Visca!
per la porta. Ja lo conozco. Una china con una guapa. ¿Ah, que sí? Una china guapa. No, china medio guapa. Muy guapa. Sí, gracias. No hi ha pressa, Jo tinc una mar de bé. Gracias. Què ens interessaria d'entrevistes? Una aparició setmanal? Una setmanal o premsa o ràdio. Val, una. Sí, per això està perfectament organitzat, Sí. Li porto la seva agenda, els temes de premsa, de comunicació, i diguéssim, sí, estic en el dia a dia, diria que hora a hora o minut a minut amb ell durant el dia. Jo escrivia a la revista El Temps. Li vaig fer una entrevista que encara avui recordo que era a la Rambla de Catalunya, i recordo que el Jan em va donar el seu telèfon mòbil, el número i això, per si necessites qualsevol cosa i tal. Es va crear una empatia, i la prova és que d'aquesta empatia doncs, encara avui estem i l'amistat és més forta que mai. Ningú viurà de la política, perquè tothom aquí, un és advocat, l'altre és notari, l'altre és economista, i jo vull continuar, quan he passat aquestes eleccions, escrivint, investigant i anant a arxius. Però, no, tot això t'ho dic perquè hi ha una sèrie de persones que ens han evidentment que tenim un sou. A Solidaritat Catalana li queden poc més de 70 dies per convèncer els electors, però la llei els impedeix demanar el vot fins que comenci oficialment la campanya electoral. Vale, tothom amb microfaristol, Doncs ja està. A banda d'això, presenta el Joel, parla el Toni, seguidament l'Uriel, el Fons i tanca el Jan. Ok? Màxim 10 minuts, 10-11 minuts. Vale? Voleu que us posem un regidor i us donem una senyal o alguna cosa? Sí? Que tot pot pagar l'hora. Una escopeta que et passis els 10 minuts i fots un tret. Exacte. Semàfor. El braç, És que la veritat és que ho estem passant bastant bé. Jo diria molt bé. Va, vinga. Hauria de fer com aquella abans. Per allà. Preparem-nos. Necessito que algú... Ja filatem. Ui, treu una foto. Som-hi. Coses de la vida, toca Sabadell i fem l'acte aquí de presentació de campanya amb la porta i jo que faré de baríton avui. Vine cap aquí. Bon dia, vine aquí. Ai. Oh no. Ui, m'està mal dormit tot. Saps el plaer aquest de posar-hi la llet amb frostis cada dia al matí? La tinc una setmana sí o no, i aquí la que està pencant també molt és la meva mare, que la va buscar a escola molts dies. No, si no tingués el recolzament dels meus pares seria impossible, en tots els sentits. Ella es pensa que vaig a la nova fàbrica. Diu, el papa va a la nova fàbrica. 5 minuts tu i 15 la resta? Sí. Ho saben? Saben la resta? Jo vaig clavant, no cal ni que em marquis, És a dir, no m'allargaré. No, fliparàs. Estàs nervis? Hòstia, ui. A casa meva parlant, imagina't. Ai. Uf. Va, escalfarem. El meu pare va emigrar ara fa 60 anys. El meu pare va emigrar ara fa 60 anys de Múrcia. Uau! Hòstia! La meva família es va establir en un dels... La família del meu pare, igual que moltes famílies a Catalunya, va venir a buscar un futur millor. Com el meu pare, n'estic convençut que en aquesta sala hi ha molta gent que té una història similar. A Catalunya sempre hem sigut persones valentes i emprenedores. I si seguim sent persones valentes i emprenedores,
No us cal ni cap dubte que el futur és nostre. Amb tots vosaltres, Isabel Clara Simó. L'espai que ocupen els partits defensors de la independència de Catalunya cada cop està més disputat. Una de les formacions que concorren en aquesta legislatura per defensar aquesta idea és la que lidera Joan Laporta, Solidaritat Catalana per la Independència. Senyor Laporta, bon dia i moltes gràcies. Bon dia, i gràcies a vostès per convidar-me. Solidaritat Catalana obtindria entre 2 i 4 diputats. Què li semblen aquestes dades? Si realment l'independentisme es redueix a 3 o 4 escons, vol dir que no hem sabut. Primer de tot haurem de fer una autocrítica i no haurem sabut transmetre a la ciutadania doncs, el que cal pel país o la nostra proposta. Suposant, senyor Laporta, que els resultats no anessin bé, què faria l'endemà, és a dir, amb el partit? És a dir, Solidaritat Catalana per la Independència, depèn del resultat que hi hagi, què pensa fer vostè? Home, depèn del resultat que hi hagi. El primer que farem serà, doncs, si és bo, celebrar-ho, i si no és bo, fer autocrítica. És a dir, el meu compromís ara és aquests 4 anys. I, evidentment, si en som 14 o en som 20, farem molta més feina i segur que això doncs, vol dir que funciona i que té projecció futura, i si en som 3 o 4, el meu compromís serà per 4 anys. Jo crec que veurem a la porta al Parlament, això sí que estic convençut. El número no ho sé, perquè és que jo crec molt d'on anirà aquests dies, però jo crec que entra segur i que estarem parlant d'alguns diputats segur. L'any 2010, al Parlament de Catalunya hi ha 6 partits polítics. Convergència i Unió mai han tingut la independència de Catalunya en el seu programa polític. Es defineixen com a catalanistes, liberals i democristians. Van governar la Generalitat durant 23 anys seguits. Partit dels Socialistes de Catalunya. Està federat amb el Partido Socialista Obrero Espanyol. Es mostren en contra de la independència de Catalunya. L'any 2010 és el partit que governa la Generalitat gràcies al suport d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa Verds. Esquerra Republicana de Catalunya. Es mostren a favor de la independència, però no preveuen proclamar-la. L'any 2003 donen suport al PSC per governar la Generalitat. El 2010 aquest suport continua. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Els seus dirigents es mostren en contra de la independència de Catalunya. L'any 2010 també donen suport al PSC per governar la Generalitat. Partit Popular de Catalunya. És una delegació del Partido Popular Espanyol. El seu president d'honor és Manuel Fraga, exministre del règim dictatorial de Francisco Franco. Es mostren totalment en contra de la independència de Catalunya. Ciutadans. Es defineixen com un partit espanyol nascut a Catalunya. El seu nom oficial és Ciudadanos Partido de la Ciudadanía. Es mostren totalment en contra de la independència de Catalunya. Però aquests no són els únics rivals de Solidaritat Catalana. Hi ha un altre partit polític que no és al Parlament i que també vol proclamar la independència de Catalunya. És Reagrupament. De fet, la ideologia de Solidaritat Catalana i de Reagrupament és gairebé idèntica. Reagrupament va néixer un any abans, el 2009, quan el seu líder, Joan Carretero, va marxar d'Esquerra Republicana. Molts reclamen que Solidaritat i Reagrupament es presentin junts a les eleccions. Del contrari, diuen que no votaran cap dels dos. Considero que aquesta dicotomia entre aquests 2 o 3 partits polítics és una afrenta, és una escopinada, és una bufetada a la manifestació de Barcelona del dia 10 de juliol. Veniu, participeu a les primàries i no va voler. Precisament en aquell moment és quan van venir el Tena i l'Uriel. M'han fet una proposta que m'agrada molt i vull comentar-te-la. Doncs no va voler venir, perquè deia que eren agents de Convergència i d'Esquerra per destruir l'independentisme. Vaig pensar, hòstia, no anem bé. Les enquestes confirmen que Joan Laporta és una de les persones més populars de Catalunya, molt més que el president del govern i que el líder de l'oposició. El 97% dels electors coneix Joan Laporta. En canvi, molt poca gent sap que es presenta a les properes eleccions. El Jan ha de ser més omnipresent en fotos. Estic parlant del web.
un entra allà i no sap de què va i no veu el Jan enlloc. Hòstia, on és el Joan, la porta aquí? Tranquil·lament ens podem trobar que un 70-75% de la població, a hores d'ara, no tingui ni punyetera idea de què vol dir Solidaritat Catalana per la Independència. Doncs que s'ha de reforçar molt la cosa aquesta de que nantros som els de la porta. Ei, senyora, els de la porta som naltros, La porta, la porta, la porta. Perquè és que si no la gent no se n'entera. El dilluns fem una sessió de fotos, llavors tindreu el Jan amb corbata, sense corbata, rient... Hi ha un vídeo, el vídeo que s'ha fet, que és un vídeo d'una parella que està en un terrat i un li diu a l'altre tens somnis? I l'altre diu sí, tinc somnis, no sé què, llavors passa un estel fugaç. Ei, mira, un estel fugaç. Pensa en desig. Això és el vídeo que tenim. Com ho tenies ja, no? Foto ara mateix, tio. I el creatiu que he fet jo li donem un veïna. És que tens raó, però no tenim vídeos. A no ser que n'encarreguem un. En fem un ràpidament i n'encarreguem un de 30 segons. Núria... Els voluntaris proposen solucions per redreçar l'estratègia de comunicació. Se pot orientar que aquestes persones facin una campanya molt apegada al terreny. Per exemple, un adherit convenç a 10 persones. Aleshores, si som 6.200 persones, doncs amb 10 persones ja tenim 62.000 vots. Però si cada adherit convencem a 50 persones, ja són 310.000 vots. Quina empresa catalana, això no ho té ni Corte Inglés. No, clar, són agents comercials. I que aquesta cosa no l'estem fent. El primer pas per la victòria és una bona organització. Si a més aquesta organització està motivada, té un discurs que té raó i uns líders collonuts, en el nostre cas el que tenim és sensacional, és fijo que no podem perdre. Ei, on estàs? Perquè avui tenim sessió de fotos de campanya, m'havia oblidat. Va, més ràpid. Collons, que tinc pressa. Vinga, va. Potser un peu mirant que no se li marqui la barbeta? No, jo em pentinat, des que em pentinava la meva mare quan era petit no m'havia pentinat tan bé. Independència d'alegria, hòstia. Has vist les proves d'en Sobrat, com anirà tot? Li has ensenyat, Lluís? Ho veus bé, així? Sí, però ves de puta mare. Tu ves passant que tinc ganes de veure-les. Val, posada la corbata, capullos. Us ho he dit. Una camisa patada, hòstia. Va, tornem. Hòstia, no digueu-me la corbata? Ah, no, sí, tranquil. A mesura que avança el projecte, sorgeixen tensions entre els membres del comitè de campanya. Àlex Fanoll considera que s'està fallant en aspectes fonamentals. No dubta assumir responsabilitats més enllà de la seva àrea. Estic de molta mala hòstia, a més. No és amb vosaltres, sinó amb una persona de l'equip que no fa la feina. I l'hi hauré de fer jo. Jo no em pensava que arribés un desgast emocional i psíquic tan alt. El desgast s'accentua o es doble quan deixes de confiar en gent que tens a la vora. Perquè va trucar la tia de la federació migrant més important que hi ha aquí, i li vaig anar al telèfon, que m'enviï un correu, que m'enviï un correu. Aquest no és el procediment, que m'enviï un correu. Una federació d'immigrants que són 80.000 persones, tia. I és la seva feina. La seva feina és trucar a aquesta persona. I ho hauré de fer jo. He fet de tot. De tot. De tot. De coses, milers de coses que no em tocaven, coses en moments tenia la sensació d'aguantar tota l'organització i, bueno, i veure coses una mica quasi d'humiliants també m'han passat. Clar, en molts moments avalues si val la pena, perquè el desgast que hi ha a nivell personal és tan alt que avalues, hòstia, val la pena tot això. El calendari d'actes, no sé ara mateix quins actes tenim, tio. Com és possible? No sé, tinc més o menys una idea, el Valdero m'ho ha de passar, ja li vaig demanar ahir. I hi ha gent aquí que no és noble. I clar, m'he plantejat d'abandonar perquè jo no vull treballar amb gent que no és noble. I trobo que la gent que ha de liderar un país o projecte d'un país ha de ser molt noble. Això el té a la porta.
I he continuat per la porta, simplement. Escenari baix, molt a prop de la gent, molt pròxim, i amb discurs final dels tres... Escolta, no me contes l'acte. Vale. El López Tena era un personatge que creava molts amor-odi entre la gent independentista. Vaig defensar que entrés a l'equip amb la porta. Hi havia gent de l'equip que no volia que entrés, bastanta, i amb arguments molt potents, i jo que no. Que és un tio molt vàlid, té un discurs potentíssim i és una persona que el porta a qualsevol lloc i és incisiu i rebenta i convenç. És el bulldog de l'independentisme, doncs és el bulldog. No és el bulldog. Provincians, corruptes, mediocres. L'error més gran que hem comès Solidaritat Catalana amb la independència, haver col·locat 2 polítics professionals a dintre, López Tena i Uriel. I va el senyor Artur Mas i diu, no, jo ho aconseguiré, sabré gestionar una tensió moderada amb l'estat espanyol. Tu no sabràs gestionar res! En aquest reportatge hi ha 2 d'aquests polítics professionals, o ja no estaran amb nosaltres o s'hauran encarregat tot aquest somni. Augmenten les tensions a la direcció de Solidaritat Catalana. Àlex Fanoll presenta la dimissió. Joan Laporta li demana que no abandoni. Fanoll accepta continuar, però l'aparten del comitè de campanya i el destitueixen com a cap de logística. Queda recol·locat a l'equip de protocol i seguretat de Joan Laporta. Les funcions que fins ara feia Fanoll passen a Xavi Escolano, home de confiança d'Uriel Bertran. Què ha passat? Cops de colze. Jo, sincerament, crec que la meva figura incomodava o feia molta por un seguit de gent. Llavors, clar, doncs, la figura d'una persona que no demana premi, que està aquí només per pencar i fer que les coses funcionin i que en moments pot ser que et passin una mà per la cara, doncs és molt incòmode. Absolutament la gent amb més criteri d'aquest món, que són els meus pares fins i tot, em van dir deixa-ho. Deixa-ho, no s'ho mereixen, és a dir, deixa-ho. Perquè li vaig presentar 2 vegades seguides la dimissió a la porta. I el mateix Jan em va dir que continués, hòstia, que per lo que quedava continués. Ara, no sé per què tinc la intuïció que els cops de colze continuaran o encara augmentaran molt més. És a dir, tinc d'estar pendent d'altres coses, és el que ho ha desvirtuat tot. Tinc d'estar pendent de que no te la fotin, de que no s'apropin de feina teva, és a dir, perquè he vist contínuament com de feina meva se n'estaven apropiant persones, no? Vaig entrar en un rol i finalment he agafat un altre completament diferent. Jo vaig entrar una miqueta d'assistent de l'Àlex Fanoll, una mica per portar tots els temes de producció. Jo quan vaig arribar no hi havia ningú que estigués controlant de prop el tema dels actes. Va ser al principi l'adaptació de les 2 primeres setmanes i ara és el moment que jo comenci a liderar com a iniciativa pròpia. En principi, en aquests moments estaré jo al control. Xavi Escolano és el nou cap de logística i producció. El seu primer repte és organitzar la Convenció Nacional de Solidaritat Catalana, un gran acte on tots els militants decidiran els continguts del seu manifest electoral. Votaran a mà alçada, punt per punt. Ens enrotllarem molt, bé. No, ja no. Jo seré breu i explicaré l'acte que fem avui de presentació del manifest electoral de la Societat de la Independència, que serà sotmès a la votació dels socis, a la propera... Socis i simpatitzants. Socis i seguidors. Jo us ho diré. Gràcies, senyor batxiller. Company, camarada, col·lega... Tu ets il·lustre. Jo soc excel·lenci. Jo soc il·lustre. Tu ets il·lustre? Jo soc també il·lustre. Sí, com a advocat. Els advocats som il·lustres. No, els advocats no sou il·lustres. Ja està, ja has fet trampa. Ja m'ha deixat el cul a l'aire. Aquí tens tota la documentació, el manifest, les esmenes... El que sí que m'agrada és tenir mentalment les idees força que vull comunicar. I aleshores, doncs sí, a vegades em faig dibuixos. Sí, més que dibuixos, són signes perquè me'n recordi de la idea força que vull transmetre, no?
Alguns mitjans de comunicació segueixen convidant Joan Laporta als seus programes, però la seva figura com a polític continua sense atraure l'atenció de la premsa. Els periodistes prefereixen parlar sobre el Barça, malgrat que Laporta fa esforços per enterrar el seu passat com a president blaugrana. Amb la Catalunya independent. A quina lliga jugaria el Barça? A quina lliga jugaria el Barça? A la que volgués. A la que volgués qui, el Barça o el Barça? A la que volgués el Barça. I on vas tu a rellotge o...? No, jo vaig al meu lloc. Fa 7 anys que no anava a aquest lloc i estic molt fotent en il·lusió. A més, saps què passa? Jo anava amb el meu pare va morir i la gent d'allà se'n recorda molt d'ell durant molts anys. Clar, i sempre ha anat al seu lloc. I no van saber qui era el meu pare. Vaig amb el meu fill i, no sé, tinc els veïns d'allà que m'agraden molt coses que em van dir. Un contratemps influeix en la carrera política de Joan Laporta. La nova directiva del Barça l'acusa d'haver malversat fons del club. Atácale, que eso es un fantasma. José ese es un fantasma. Atácale. Que tú has hecho lo que tenías que hacer. Te has llevado la pasta para que lo den por culo. Es igual, lo que te la hayas llevado. Ole tus huevos. Venga. Passen 5 minuts d'un quart de 12 fins a la 1, tu diràs. Us imagineu que dedicarem també una bona estona a parlar del que ha passat a l'assemblea de socis compromissaris del Futbol Club Barcelona. Les acusacions dels nous dirigents del Barça no aturen la carrera política de Joan Laporta. Abans de les eleccions, es proposa visitar les principals entitats culturals de Catalunya. Puto, divendres a la nit, a la tarda ja comença a estar... Arrossegues tot el pes de la setmana, Sí, ara es venen uns dies durs. És més, jo diria que el cap de setmana que comencem, com qui diu ara, és el més dur de tota la campanya. Més que la campanya. No contesta mai, tu. Qui és un nen? Pol. Que avui tenia classes particulars. No, tenia classe particular i vull saber com ha anat. El gran ve i ho comparteix i em pregunta, s'interessa. El mitjà està en contra. El Guiva està en contra. I juga al Barça i aleshores això, el ser fill meu té una pressió afegida. Clar, que ell ha d'anar a jugar per aquests camps i aleshores si hi ha gent que no comparteix el que jo penso, aleshores es ficaran amb ell i ell diu que vol viure la seva vida i que vol viure tranquil i que no vol viure amb aquesta pressió i que ja està bé, que em fot unes bronques. I el petit passa. El petit mira, escolta, pregunta, però no es pronuncia. Visca el Barça, visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya lliure! Hòstia, és que molt fotut, això. Molt bé! Ara hauries de fer un tour, Treu això... Sí, vinga, va. Bueno, Aquí, per darrere el ginoll, aquí. Vinga, que ja quasi que és dalt. Vinga, molt bé, ja està ben dalt, Hòstia, això no és fàcil, Molt bé. Sí.
Sí, això ho tinc clar. L'únic que em falta és l'Alfons. I jo, la meva pregunta és si l'Alfons pot anar un moment per la tarda a l'acte d'Artesa. Perquè li fem fotos. Són per anar als cartells. No, jo, a veure, això no, en teoria és el que s'havia dit, però que vull dir que no ho decidim nosaltres, ho decideixes tu, això. Vinga. Adéu-siau. Hem de fer diverses jornades. L'Alfons no es mourà. Ja està. Sí? 2 jornades i a prendre pel cul. Jo li he dit això, Li he dit, escolta'm, això sortirà més car, pensa que això és un superstar i tal. Bueno, escolta'm, és que no, el que no faré serà moure a l'Alfons, no sé, vale, vamos a l'Alfons. No, a veure, l'òptim era moure l'Alfons perquè la muntanya no vagi a Mahoma, però bueno. No, és que era l'òptim per estalviar calés. O sigui, totalment. Sí, totalment. Xavi Escolano prepara amb el seu equip un acte espectacular per l'inici oficial de la campanya electoral. Els problemes econòmics capgiraran la situació. Diguem, a l'edifici que tinguem dissenyat serà una base projectada i a sobre d'això ficarem el 3D que fem. Arrissem el rínxol i li donem un aspecte, li donem un acabat artístic dintre del temps que tenim, O sigui, no estic dient ara... L'element conductor és l'important. Si l'element conductor és l'avió, doncs és l'avió el que ens hem de currar, no el fons allà amb ocellets i no sé què. Que el que seria la bomba, si tinguéssim una realització en directe, fer-li un plano curt del que està d'això i barrejar-ho amb un fons a darrere, difuminar-ho dintre de la mateixa imatge, seria l'hòstia. No? No pots quedar de fàstic. Presenten els cartells electorals en roda de premsa. Joan Laporta no està satisfet amb el resultat final, però no hi ha temps per canviar-los abans de la nit en què la campanya comença de forma oficial. Ell estava present a la reunió. El que passa que ell la sensació que va tenir en una presentació de PowerPoint va ser diferent de quan va veure el cartell ja fet. Qualsevol tipus de gestió per poder tenir la més mínima presència a nivell internacional. Deixem de passar per Madrid per dirigir-nos directament a Europa. Els problemes econòmics afecten directament la campanya electoral de Solidaritat Catalana. A poques hores de la primera enganxada de cartells, no hi ha diners a la caixa. L'equip de logística es troba pràcticament sense pressupost. Falten exactament 7 hores per l'inici de campanya, per l'enganxada de cartells. I, justament, a l'inici de campanya és quan hem de canviar el format i hem de reduir el format dels actes, doncs perquè tenim problemes econòmics. Sí, però bueno, és el que hi ha. Nosaltres havíem pensat en un determinat pressupost, després no hem pogut arribar a aquest pressupost i hem hagut de gestionar amb uns recursos més reduïts i per tant quan això passa t'has d'adaptar a la situació. Estic molt rebentat. Pensa que això ataca els nervis. L'inici de campanya s'entén com una demostració de força, però el de Solidaritat Catalana serà més que modest. Els problemes econòmics fan inviable l'acte espectacular que havien pensat, justament quan la premsa s'interessa pel salt a la política de Joan Laporta. Ara sí, Inici de campanya. Tots darrere el gènere, avui. Emili? Hi ha premsa o no? Sí, Antena 3 i tot, entrevista al Jan, però avui hi ha tothom darrere. La gran sort que vam tenir. Una reunió... Com s'organitza la penjada fora? Ens dirigim a la plaça i El Jan, el Jan, jo... Què es fa? Què es fa? Que haurà de ser... es remena la cola i ja t'ho tindrem tot preparat. No, tu agafes, no sé... Som un per fer-ho, no haurà 3 o quants haurà de muntar? No, es deu tots amunt. Sí, uns els aguanta, l'altre li fica la cola, el Jan, és el típic. Falten 4 minuts per l'inici de campanya. Àlex Fanoll detecta que l'actual equip de logística no té preparada l'enganxada de cartells. Decideix improvisar-la.
blanc, amb aquest blanc és una mica trencat. Els cartells són nostres i no hi ha d'enganxar el sol. Si hi ha passat aquest acte. No, perquè es confondrà, és una cosa molt rara. Estem enganxant cartells, que rebem l'enganxar cartells com uns cartells nostres ja. S'ha d'aguantar i tirar endavant. Posa'm, sisplau, tio, perquè aquí la gent no deixa la copa de cava ni... És una mentida, tio. Tinguis de fotre, ja és l'últim, tio. Vinga, cuidat. Vale, això s'enganxa o no s'enganxa? No s'enganxa. Ha sigut un mal invent, eh? No, fora. El segafa o no? No? Doncs vale, va, directe als cartells. Molt bé. Visca Catalunya lliure! Vale, acabem-los d'enganxar tots, no? Vinga, anem a enganxar. Independència! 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 Acaba de començar la campanya electoral. A partir d'ara, els mitjans de comunicació públics de Catalunya no podran parlar de solidaritat catalana. L'any 2010, els informadors dels mitjans públics estan obligats per llei a no establir criteris periodístics durant les campanyes electorals. Han d'elaborar la informació dels partits seguint un temps i un ordre d'acord amb els resultats de les últimes eleccions. Això vol dir que Solidaritat Catalana no apareixerà als mitjans de comunicació majoritaris de Catalunya. Els mitjans privats tendeixen a seguir els mateixos criteris, tret d'alguna excepció. Arribo cap a aquesta hora, cap a 8:45, després de deixar els nens al col·le, i espero els meus socis i els companys de feina que venen aquí cap a les 9. Hosti, quin gol, tio. El gol aquest que fa el Messi a Getafe és impressionant, la jugada. Joan Laporta ha ordenat canviar la cartelleria de Solidaritat Catalana. La resta de forces polítiques ja han desplegat tota la propaganda electoral. Ja m'ha dit que no li dic res. Pot anar impremta avui? Sí. Ara, el cartell aquest, ara ens passarà l'última versió. Sí. Escolta, aquests 15 dies, o aquestes 2 setmanes, en positiu a tope, eh? Fins ara, company, ara venim. A la tele de Girona? Sí, senyora. Maquillaràs, jo. Maquillaràs. Pintaràs els llavis? Un dia els maquilladors que em pintin els llavis. I les ungles. Unes del Barça i l'altres de Catalunya. M'han educat en el barcelonisme i en el catalanisme. Seria collonet. Veieu? I em surten les ungles d'aquest color. Els mitjans locals i comarcals són els únics que encara s'interessen per la campanya de Solidaritat Catalana. Seguir votant els tios que ens han portat aquesta punyetera misèria, és que tens un problema. I si... No, t'ho dic sincerament. Ell en tira el seu problema. No. Si és perico, té un altre problema. No, però t'ho dic, eh? És per fer-ho... No, t'ho dic. No pots tornar-ho a fer. No ho has de fer tu, ni que siguis perico ho has de fer, t'ho dic de debò. Vas de votar, eh? Tots veu! Voteu-me, no foteu, eh? Van aquí a xerrar que també i no sé què, que no n'hi ha prou, eh? L'heu de votar. L'entrevista bé. Has vist que els pericos, hòstia, els localitzo immediatament. La línia de meta està arribant, doncs ja. Com a mínim la veig ja, no? Aquest és un cartell electoral. Va haver-hi algú que es va colar. Bueno, però com a mínim hem rectificat a temps. En això i en l'espot electoral. Home, la gent ens deia, com collons feu un espot sense la porta? Si vols, pots. Vota sí a Solidaritat Catalana. Vota Solidaritat Catalana per la Independència.
amb una sabatina espardenya. Ja passa, tio. Home, tio, tu veus alguna banderola a la ciutat? Veus alguna? Jo no. No tinc feina, tio. Ara és la meva feina, aquesta. Posar un granet d'arròs, de sorra, per fer país. El vot és per vosaltres, eh? Vinga, xoca-la. I bon cop de No fal. en tinc cap dubte. I bon cop de fal. No en tinc cap dubte. Clar que sí. No ho veus? I em dona més força, això, perquè és una passada. Veus la gent que té il·lusió, tio. I això és un canvi que impugui. L'últim que l'ha posat és el que es veu. Ei, hola Joan. Mira, acabo d'arribar de l'acte a Esplugues i estic a les Rambles penjant cartells. I queden tan bé que dic, mira, li vaig a dir al Joan, què? Estic penjant cartells, estic tocant la teva careta. No, que tinc molta feina penjant els cartells, que tinc que fer tota les Rambles fins al Colón. I demà tinc que anar al mercat. Que ets burra. Els canvis en la cartelleria fan que la propaganda electoral arribi tard a moltes ciutats de Catalunya. És que ens han arribat tard els cartells, van arribar dijous. No, tu ja tens les brigues teves. Em penso que dilluns o dimarts arriben les banderoles aquestes, poder-les a penjar. Si no estaran ni 5 dies penjades. Els voluntaris impulsen accions per mantenir viva la campanya a tots els racons de Catalunya. La tècnica és donar els sous més i amb el prospecte, que si no... Per allò, per la independència de Catalunya, compte que són frescos i per la independència de Catalunya. Sí, allò és veritat. Compte que són frescos, eh? Vale, molt bé, moltes gràcies. Yo ya lo tengo, porque lo estaba leyendo. La mediàtica estrella del porno Maria La Piedra se suma al projecte com a voluntària. La seva decisió atrau l'interès de la premsa rosa. El sector més conservador de la ciutadania no ho veu amb bons ulls. Lo que pasa es que la prensa ha hecho un boom de todo eso, digo, solamente me cambio de partido político nada más. ¿Conoces a Laporte? ¿Eres amiga de Joan Laporta? Sí, claro, lo conozco. No, és una tia que el vot independentista, que és collonuda, que és una tia molt ferma, però ara tothom va preguntant sobre això. Les instruccions. Sí, sembla que... No, i la noia, escolta, si és independentista, fantàstic, i s'ha de veure una tia, la mar de maca. Hola. ¿Tú qué haces? I ens anem a Manresa. A Manresa tenim la universitat... A les 11? La Politècnica. Sí, és Politècnica. A on hem d'anar després? Tens un dinar a Vilassar. Dinar? Amb qui i per què? Amb empresaris, entitats del Maresme. Jo saludaré a la gent, però em quedaré a sopar, és que sí. Això té dret, També això i això la porta. També ara us marxeu, no fora. De joves empresaris em portaré 15 o 20 molt interessants. Jo he estat en aquest dinar i érem tots nosaltres. Aleshores, hòstia, si fem un dinar amb empresaris, és amb empresaris. No un dinar entre nosaltres. Perquè un dinar entre nosaltres, hòstia, hem d'estar parlant de les coses que no. Hòstia, hem de trepitjar carrer. Anar a dinar amb 80 empresaris que ens he de convèncer i a més no tinc calés, fins ara els estic fotent tot jo. Doncs em sembla collonut. Hòstia, anar a dinar amb la Palli i ostres, doncs, la veritat és que veig que no és efectiu. És que ja està bé. Em veu cremar, a mi no creu. Solidaritat Catalana entra en l'última setmana de campanya. Són els moments decisius per l'èxit o el fracàs, el dia de les eleccions. No, és que tu t'has aprofitat de la presidència del Barça per fer el pas a la política i dir, sí, amb els collons.
respectant a tothom, però el que es defensarà serà a Catalunya, la nostra cultura, la nostra identitat, la nostra llengua i les nostres tradicions, que tenim tot el dret a fer-ho, tot el dret. I xerados aquests ja no podran dir allò. Voleu la independència? Ara, collons! I amb Espanya tindrem, fins que arribem a la independència, un objectiu: fer-li mal. Su majestad, es que esto no lo salva ni Dios. Bueno, darrer dia de campanya, Darrer dia. Vinga, la porta, un altre vol per la porta. Gràcies, Dani. Atreveixo. 902 42 El tio és collonut. La campanya electoral és a punt d'acabar. Abans de la jornada de reflexió, els membres de Solidaritat Catalana fan balanç del camí que han recorregut. Al Facebook hi ha uns comentaris i un ambientillo. Clar, és que si no sort per les xarxes socials, la teva campanya té una força per xarxes socials, L'Obama va fer molt per les xarxes socials, també. Sí, però l'Obama tenia 800 milions de i dòlars tant. per fer la campanya. I jo me l'he pagat jo. La petit diferent. La petit diferent. Jo me l'he pagat jo i Déu-n'hi-do la part que m'he gastat. Si estem cohesionats, això triomfarà. Que si veritablement es desperdiga o surten les enveges, els egos, jo estem contents. Jo estic molt cansat. Ara estic cansat. Hi ha gent que no sé, a mi m'han decepcionat perquè no tenen principis. Ni hi ha tan bona fe com et pensaves, ni... No sé. Clar, què passa? Després de les primàries de l'11 de setembre i de la convenció, de voluntaris no se'n necessiten tècnicament. Hi ha un responsable d'apoderats. Directament el responsable d'apoderats no compta amb mi, i després allà on estava ubicada jo, que era logística i actes, tot va en relació també de la defenestració Fanoll, el departament que de construir. Primer havíem de treballar tots junts per conèixer-nos. Ara el que teníem eren comissions de campanya. I comissions de campanya autonomenades. Al ser d'una manera tan laxa, tan fluida, doncs això sempre genera tensions. I ser responsable de voluntaris és una puta medalla de merda, que te la pengen perquè tinguin distret a 3 setmanes. Però després tots els marrons que els hi treus del damunt no tenen res a veure amb voluntaris, res. Jo crec que a la Porta sí, la Porta ho valora. El que sí que s'ha vist qui és eficient i qui treballa funciona bé i qui no funciona. I qui funciona menys. Ja li trobarem un lloc al que funciona menys, però que el que funciona aquest l'haurem de gestionar a partir de dilluns. Perquè aquests seran els que ens donaran cohesió, aquests els que ens donaran no cohesió, eficiència, que és el que busquem. Hi ha gent que viu d'això i viu per això i vol ser això, vol ser polític, amb gent que som idealistes. Si tu tens una conversa amb algú i les veus a la primera, si aquella persona val la pena o no val la pena, si està aquí per un projecte ideològic de la independència de Catalunya o està aquí per treure'n suc, això ho veus a la primera. Bueno, jo tota la vida he estat ficat en política. Jo vaig estar al govern de la Generalitat, primer com a subdirector de Comerç, que és un càrrec de lliure designació, i després, quan es va formar el segon govern tripartit, vaig ser nomenat secretari de Comerç i Turisme en representació d'Esquerra Republicana. El problema és que jo des dels 16 anys que ja estic amb Xeraus. Per tant, no n'he sortit mai. I el Consell Nacional de Convergència, amb molta, diguem-ne, presència dins de Convergència, la direcció de Convergència. Si continuar la política vol dir convertir-me en un d'ells, no penso continuar la política. Ho tinc claríssim. Ara, si jo puc fer política i puc contribuir a la alliberació nacional del meu país, és a dir, sense convertir-me en un d'ells, ho faré. No pots viure la política tota la vida perquè t'acabes podrint, segur.
Demandrà molt que aquesta gent encara tingui energia, tingui metge. I el resultat farà que ens entri gent, però pensa que hi ha molta gent que I les entrarà... municipals són un bon reclam, perquè la gent s'impliqui en el seu municipi. Llavors és un treball curt, a la porta de casa, no t'has de desplaçar. Abans és consolidar aquest magma. És a dir, la persona que havia d'actuar de cap de campanya ha sigut nefasta, no ha sabut fer equip, no ha confiat en la gent del seu costat, perquè és una persona que es dedica a parlar molt i a fer poc. Això passa a tot arreu, segur, passa a tots els partits polítics, no estic segur que passa. Tu ets un gran líder, així de clar. I t'haig de dir una cosa, i no t'ho dic ara perquè et tingui davant, ets el millor líder de tots els que es presenten, però de molt. Això ho tenim bastant clar. Això sí. Com actuaria com a president? És que és curiós, és una persona molt curiosa perquè té grans virtuts al costat de grans defectes. No sé, ho haurem de veure perquè un país no és un club de futbol, Gràcies. Bon dia. Ja hem votat? La seu electoral de Solidaritat Catalana és a punt per viure la seva primera nit electoral. Les enquestes a peu d'urna pronostiquen que obtindran entre 3 i 4 escons al Parlament de Catalunya. Abans que comenci l'escrutini oficial, les especulacions són en boca de tothom. Des de les 2 donava 4 i ara ja s'està donant 4. Molt bé, felicitats. Ja queda menys. Han repetit sempre el mateix, eh? Sí. A veure, quina hora tenim ara? A 7 en punt. Ja falta només una hora, Hi ha algun rumor? Que són 5. Que són 5? Sí, una cosa que estava en els detalls... Sí, però això no ho sap ningú. Sí, de TV3. TV3 no ho saben. Sí ho saben. Jo, fins que no hi hagi recompte... També és una senyora... Està clar, però estan parlant de les especulacions, és que això també és una de coses. Estem en les especulacions, no estem en altres coses. I els sociates es foten un pinyo Va ser falta. de ciència-ficció. Tota gent a baix? Sí, vaig a gent. Com estem? Si tot va bé, en traurem 5, però solament el sondeig segurament ens en donaran Per què ara no 4. ens esperem a 3:45 i tenim ja dades? I està bé. El N'Oriol ho té a punt i ho té molt controlat. Sí. Amb 5 ja condicionem tots els debats de la nit. De fet, el debat està creat a baix, amb els mitjans, amb el grup parlamentari ja. Potser sí que molta gent, avui trobaves que gent deia escolta, faltava el programa social, no? A nivell social, què diu Solidaritat, no? Molt bé el de l'espoli, molt bé l'independència, però què diuen en l'àmbit social? Què diuen de l'escola? Què diuen de la sanitat? Potser sí que els hi ha faltat una mica més de varietat de missatge, pero tot y així ells han sigut molt clars. Los mítines donde estaba llenado todo el tiempo, sin carteles, sin gran ruido. Ha logrado vender un discurso que es muy complicado, porque es un discurso sin propuestas, porque es un discurso nada más que una propuesta, un discurso es vender una ilusión. En veure el resultat de les enquestes, Uriel Bertran compareix davant la premsa per fer una valoració com a portaveu de Solidaritat Catalana. Acabem de veure el sondeig que han publicat TV3 i els mitjans de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Es demostra un resultat històric per part de Solidaritat Catalana per la Independència i la primera llei que presentarem al Parlament de Catalunya serà la llei de declaració d'independència de la nació catalana. A partir d'aquí, moltes gràcies i no farem més roda de premsa fins a conèixer ja el que són els resultats formals i oficials ja del recompte de vots. Comença l'escrutini oficial. La televisió pública de Catalunya el retransmet en directe. A les 8 en punt, quan apareixia el sondeig de TV3 que a Solidaritat per la Independència li donava de 3 a 4 escons, aquest era l'esclat de joia i d'alegria que hi havia a la seu d'aquella formació política aquesta nit. Ara estem ja no en el sondeig, sinó en el vot escrutat, concretament en el 9,8. I amb tota la cautela del món, perquè
Es necessita veure com evoluciona aquest escrutini. Ara Solidaritat hauria passat dels 3-4 escons que li donava el sondeig a tan sols un a partir del vot escrutat, i seria per Girona. Toni Strubel, cap de llista per Girona, seria ara mateix l'únic diputat de Solidaritat Catalana al Parlament de Catalunya. Perquè si no arriben al 3%, o sigui, a partir d'ara TV3 és que ja... Tornem a les catacumbes. Un partit de la dreta extrema espanyola, Plataforma per Catalunya, entra al Parlament ara mateix amb 2 diputats més que Solidaritat Catalana. I una de les, dels punts d'atenció on hem de posar la mirada aquesta nit és Plataforma per Catalunya, perquè ni enquestes ni sondejos els ho donaven entrada i estarien amb aquests 3. Recordem que és aquesta formació de discurs clarament xenòfob. I Solidaritat Catalana per la Independència, que tancaria aquest Parlament a 8 amb la possibilitat d'entrar amb un representant que en principi seria Joan Carles per Girona, oi? Plataforma per Catalunya 3, això ni els pitjors malsons. Cardat. Hi havia una mobilització al juny, semblava que aquest país havia entès d'una vegada que s'havia de fer gran i que havíem d'anar sols pel món, i la gent, jo no sé si és que té por, però francament decebut. Per l'escrutini al 100% estarem al 3,10, 3,15, que ens dona 3. No, però no res, però a més penso una cosa, que els col·legis que primer s'escruten són els més petits, d'interior, que nosaltres a l'interior no ens voten, pobles petits, són conservadors. Ariadna Oltra és a la seu de Solidaritat, que és el que s'està dient hores d'ara, perquè entraven al Parlament amb 3 o 4 escons a partir de l'enquesta de TV3, i ara tot això quedaria reduït a un escó sense que entrés el seu líder Joan Laporta. Mira que és cabron, Solidaritat Catalana s'estanca amb un sol escó quan l'escrutini és a punt d'acabar. Les forces polítiques d'un sol diputat acostumen a ser anecdòtiques al Parlament de Catalunya. Estem clavats, oi? Borràs que no vas. Ara han d'entrar els pobles del Maresme i som quarta força. Ara han entrat? Maresme han entrat? No han entrat. Grans pobles del Maresme, pues està el Llespes aquí, ara entraran. No ha entrat res del Maresme? Han entrat alguns, però pobles grans, rotllo Vilassar, tot això, ara entra. Uriel Bertran segueix el minut a minut del tram final de l'escrutini. Té l'esperança que les últimes urnes escrutades siguin decisives, però és conscient que això és més que improbable. Hem pujat un i hem... No és que el 3,2 no arriba. No, però no és 3,2, tampoc. No és 3,2? És com a 15 o sigui. Ah, és com a 15? Perquè és que depèn de quant tant % de vot es queda fora. Clar. Vale. Si són 85 escons que reparteixen segons... Amb el 95% de vots escrutats hi ha un altre canvi perquè Solidaritat puja 4 escons. Sí!
Sí, perquè no teníem i tenim. Ara aquests que tenien i tenen menys han perdut. Hauríem de preparar una mica les paraules que hi ha d'adreçar-se. Hauríem de fer un guió. Per PAMS, queda clar que som... La força victoriosa. Aquí només ha guanyat. Convergència. Solidaritat i Convergència. Felicitem a Mas. Sí, s'ha de fer. Jo crec que s'ha de fer. Felicitem a Mas. S'ha de fer, s'ha de fer. Jo crec que s'ha de fer. Bueno, per haver guanyat. Sí, felicitem el guanyador de les eleccions. Sí. En la festa de la democràcia, les eleccions del Parlament. I ja està. Puntó. Aleshores, tu deies això, que si no sumem, aleshores té sentit el que diu ara. El poble de Catalunya ha decidit que governi el senyor Mas i que nosaltres estiguem a l'oposició. I que no pactarem amb ningú. No, això està clar. La lectura política que fem, esteu segurs de fer aquesta? Sí. El poble vol que Artur Mas governi, però nosaltres... Vol que Convergència, parlo Mas o Convergència? Però si vol. Convergència. Els matisos en política són importants i jo... El poble ha donat un mandat a Convergència i Unió perquè governi Catalunya. Tu tanqueu la porta, collons de Déu. Per l'amor de Déu, tu. A veure, això és prou seriós. Però un moment, que és que això es pot entendre malament, perquè ens ho poden canviar. Jo em limitaria aquí a dir, el poble vol que governi Convergència i aleshores ara Convergència ha de decidir si governa cap a l'autonomia o cap a la independència. Si va cap a l'autonomia, ens trobarà a l'oposició. Si va cap a la independència, ens trobarem en el mateix camí. I ja està. Aquesta és la frase. No parlem ara de pactes ni d'històries. Si en cas de l'autonomia, ens trobarà a l'oposició. Consensuem-ho, perquè són coses que... En cas que governi des de l'autonomia, nosaltres estarem a l'oposició durant la campanya, farem una oposició serena, rigorosa, però implacable. No parlem d'això ara. No? Parlem en positiu, vale? Fem tota la declaració en positiu. El que molts han votat per carregar-se el tripartit. Sí. No hi ha projecte, no hi ha model. Aquests no, voto què? Clar. És a dir, els únics que feien una proposta amb contingut polític érem nosaltres. A nosaltres ens han votat els tios que volen construir. Els altres han volgut destruir. Primera cop que entra una proposta independentista per fer la independència aquesta legislatura. No, per fer la independència immediata. I no com a horitzó, ni com a somni. Això és el primer cop que passa, segur. Vinga, va, anem-hi. No ho han proposat mai a Esquerra, Home, anem com a... Heu fet possible que un partit independentista, per primer cop a la història de la nostra democràcia, entri al Parlament de Catalunya per fer la independència ara! Per acabar, que n'aprenguin! Si en 4 mesos i un dia, en 141 dies, hem aconseguit el que hem aconseguit, amb el país volem fer el mateix. Molt bé. Molt honorable president del Parlament, senyor candidat a la presidència de la Generalitat, senyores i senyors diputats,